Bon dia, amb aquestes obres se substituirà un tram de 500 metres de canonada. Es tracta de la part més problemàtica del col·lector, que des de l'any 2011 acumula una vintena d'incidències per fuites d'aigües residuals. La infraestructura té una antiguitat de més de 40 anys i per això era necessària la seva substitució. Els treballs duraran un mes aproximadament i afectaran el trànsit de la zona. A partir d'avui, el carril de l'Avinguda Sant Agustí en direcció a Sant Antoni queda tancat des del carrer Albacete. Els vehicles seran desviats des d'aquí cap al carrer Cala de Bou, segons ha informat la policia local. El carril contrari en direcció a Port d'Estorrent continuarà obert. Els veïns de la zona creuen que són unes obres necessàries, però alguns opinen que s'haurien d'haver fet a l'hivern i no ara que comença la temporada turística. Que està bé que les hagan per a veure si ja terminen de tanta avería que hay cada año, hay lo menos 8 o 10 averías al año. Y bueno, si con esto ya lo soluciona, pues me parece muy bien. Tenían que haber empezado en el invierno, porque por lo menos así no molestaban a los turistas. Y de esta manera, fíjate cómo andamos todos. Para ir, bueno, vale, pero luego para volver no puedes volver por ahí. Tienes que meterte por todo San Antonio, está petado, está lleno de gente, entonces no sé.